Unes boires, doncs, que les podem veure simbolitzades en aquest mapa de cara a aquestes pròximes hores de la tarda. I és que, com dèiem, no acabaran de desaparèixer. La resta, un temps esplèndid, com poden veure al meu darrere, amb cel ben serè. Anirem a veure també el temps que farà de cara a demà. Demà al matí un temps doncs, que no presenta gaires complicacions. Boires espesses a primera hora que poden afectar la plana de Vic, també molts sectors del Pla de Baix i tot el Pla de Lleida. Vent que va fluixant, però encara hi haurà una mica de mestral i de nord, i a la tarda encara menys vent, però les boires tampoc no acaben de marxar. Veurem el País Valencià i a les Illes, com aquesta tarda potser encara queden alguns nuvolets cap al nord de l'arxipèlag balear. En canvi, de cara a demà sembla que farà sol a pràcticament tot arreu d'aquestes dues zones, per tant, doncs, poques complicacions, i el vent que demà també es manté bufant més aviat de nord. En aquesta situació marítima de cara a aquesta pròxima tarda, en què encara hi haurà algunes àrees de maror o tot estirà forta maror. I a l'abans de pronòstic, doncs destaquem els canvis que han d'haver-hi. Fins i tot sembla que poden ser una mica significatius a partir del dia Nadal i sobretot de Sant Esteve. De moment, demà dilluns, dimarts, pujada clara de les temperatures, la mateixa situació, sol i boires, dèiem demà passat dimarts i demà passat no l'altre dimecres, i a partir, com dèiem, el dia Nadal, Sant Esteve sobretot, i més enllà, sembla que tindríem canvis ja una miqueta més significatius.